insecte, ens posem en el paper d'una de les primeres entomòlogues de la història. El nostre objectiu és viatjar pel món i tenir la millor col·lecció d'insectes, alhora que complim amb els encàrrecs d'allò que ens demanen les institucions científiques. Al final del joc, qui tingui més punts de reputació guanya. Comencem! Objectius del joc. Cada personatge ha de formar la seva col·lecció a base d'insectes i llosetes de correspondència de les institucions. Aquesta col·lecció ens farà guanyar punts de reputació. En el moment en el que un jugador col·loqui la seva 12ª lloseta de correspondència o lloseta d'insecte, el joc s'acaba i el jugador que tingui més punts guanya. Preparació de la partida. Obrirem el tauler de joc i col·locarem els grups d'insectes, prèviament separats, al continent que els pertoca. Veureu que cada lloseta d'insecte té darrere a quin continent pertany. Per exemple, aquests formen part d'Oceania. L'insecte que sigui a dalt de la pila sempre ha de ser visible. És igual si els deixeu tots boca a dalt o només el primer, com preferiu. Veureu que cada continent té dos campaments, l'A i el B. A l'A hi van 8 insectes i al B hi van 7. Després agafareu dues llosetes d'estació a l'atzar. En partides de 2 o 3 jugadors haureu d'agafar les que tenen la icona de 2 o 3 jugadors. Com nosaltres estem preparant una partida per a 2 jugadors, ara mateix agafarem aquestes dues llosetes i en col·locarem una a l'estació de primavera-estiu i una altra a l'estació de tardor-hivern. Al joc només hi ha dues estacions i posarem el marcador d'estació a tardor-hivern. Veureu que durant el joc anirem saltant d'una estació a l'altra. Cada jugador escollirà un personatge i un color i agafarà totes les fitxes del seu color. Si és la vostra primera partida, us recomano que n'agafeu una a l'atzar, però cadascun té uns poders diferents i comencen en un continent diferent. Per exemple, si nosaltres ara agaféssim aquestes dues, veuríem que l'entomòloga Ida, que seria la jugador taronja, comença a l'Àsia i hauríem de col·locar la seva fitxa de jugador al continent Àsia, al campament A. En canvi, la jugadora Mary, que és del jugador verd, comença a l'Àfrica. Per tant, agafarem la seva fitxa de jugador inicial i la col·locarem al campament A del continent Àfrica. Cada jugador posarà un marcador del seu color a la casella número 0 del comptador de punts i els altres 3 marcadors del seu color els col·locarà cadascun dels espais lliures de la seva lloseta de personatge. Agafarem a l'atzar 3 llosetes de medalla d'institució, que són aquestes que tenen les insígnies blaves i vermelles. En col·locarem una de blava i 2 de vermelles cap per amunt. Després agafarem 3 llosetes més d'insígnia de manera totalment aleatòria i les col·locarem cap per amunt al costat de les que acabem de col·locar, formant 3 grups. La columna de la dreta correspon als premis que podem obtenir si aconseguim l'objectiu de l'esquerra. Després us explico. Per acabar, agafareu les llosetes de correspondència que tenen aquests sobres de diversos colors. Les barrejareu i fareu una pila. Agafareu les 4 primeres i els hi donareu la volta just al costat. Col·lecció i correspondència. Haureu d'intentar crear la col·lecció que us atorgui més punts al final de la partida. Aquestes col·leccions estan formades per cartes de correspondència, que són aquestes que tenen els sobres de la part de darrere, i per llosetes d'insecte, que són les que hem anat col·locant a cadascun dels continents. Per col·locar-les hi ha certes normes. Per exemple, les cartes d'insecte mai es poden tocar de manera vertical o horitzontal. És a dir, no les podríem col·locar així o així, sempre han d'estar en diagonal. I el mateix ocorre amb les cartes de correspondència entre si. Sempre les haureu de col·locar amb la part del sobre cap a baix, és a dir, que veiem l'objectiu de la carta. Les llosetes d'insecte tenen, per una banda, la imatge de l'insecte, a sota el seu nom científic real. A la cantonada tenen a quin continent pertanyen, i aquest marcador de sobre és el marcador de mida. Aquest insecte seria petit, ja que és de color verd, però també en tindríem de mitjans que tenen color groc i de grans que tenen color vermell, com aquesta papallona. La icona de l'esquerra és el tipus d'insecte. Alguns veureu que tenen aquesta corona. Això vol dir que aquests insectes són insectes predilectes d'alguna de les entomòlogues, que són els personatges amb el que jugareu. Per exemple, per a la Ida té aquest insecte com a predilecte i si aquest personatge l'aconsegueix, per a aquest personatge aquest insecte valdria 2 punts.
Després, al desenvolupament del torn, us explicaré què signifiquen les icones d'acció que teniu a cadascuna de les llosetes d'estacions. Aquestes icones us indicaran quan podeu agafar insecte, quan podeu agafar correspondència, moure-us pel tauler i guanyar algun dels mèrits. Les llosetes de correspondència ens expliquen objectius. Per exemple, aquesta ens demana que tinguem 2 insectes de mida mitjana de manera immediatament adjacent a la lloseta de correspondència. Per tant, si nosaltres tinguem insectes com aquests que tinc de les mides que ens demana, ja la podríem girar com a completa i podríem sumar 2 punts al comptador de punts, ja que és el que ens atorga aquesta carta. Així, cada cop que complim un objectiu, ens anirem sumant els punts. Aquesta altra lloseta de sota, en canvi, el que ens demana és que tinguem un insecte petit, un de gran i un de mitjà, i no cal que siguin immediatament adjacents, fixeu-vos que la icona és diferent, sinó que han d'estar a la mateixa fila o columna que la lloseta de correspondència, sense importar a quantes llosetes de distància. És a dir, si nosaltres després aconseguíssim un insecte que complís aquestes característiques, ja la podríem girar i complir aquesta correspondència i sumar-nos els punts. Un mateix insecte pot fer que diverses correspondències es compleixin. Així anirem sumant diferents tipus d'objectius, per exemple, cartes de diferent o de mateix continent, insectes de diversos tipus, insectes de diversos tamanys, i anirem formant la nostra quadrícula, amb l'única norma de que aquesta quadrícula no pot superar les 6 caselles de llarg i les 4 dalt. Més enllà d'això ja no podem posar cap lloseta. Si no compliu l'objectiu de la lloseta, la deixeu cap per amunt i aquells punts no compten. Les llosetes de correspondència que tenen un rellotge, el marcador, significa que donen tants punts com llosetes d'insecte que estiguin al voltant d'aquesta lloseta de correspondència que compleixin la condició. Desenvolupament del torn. L'ordre dels torns de la ronda sempre serà diferent i vindrà determinat per les decisions que hagueu pres a la ronda anterior. El primer ho haureu de fer aleatori. En aquest cas, el jugador taronja seria el jugador inicial i el segon seria el verd. El primer jugador de la ronda ha de moure el marcador d'estació a la següent estació i escollir un d'aquests espais lliures de l'estació a la qual anem. Aquell jugador farà totes les accions que estiguin disponibles a l'espai on aterri, però aquell serà l'ordre que li quedi per la següent ronda. Una acció de moviment ens permetria anar a l'altre campament del mateix continent o bé a una fletxa de distància. Fixeu-vos les fletxes del tauler. Per exemple, aquest un moviment em permetria anar una fletxa més enllà i aterrar al campament que jo vulgui del continent on vaig. La icona d'acció amb la lupa ens permet agafar un insecte allà al campament on estiguem. Podem agafar el de dalt, el que veiem, o bé agafar a sorts el que està sota, sense veure'l, i si ho fem, ens l'hem de quedar. Imaginem que en aquest cas ens interessa més quedar-nos amb l'insecte que veiem, el de dalt. En aquest cas el posaríem a la nostra col·lecció i immediatament posaríem a disposició dels altres jugadors l'insecte de dalt, donant-li la volta. La icona amb el sobre ens permet agafar una lloseta de correspondència, bé la que està cap per avall i per tant no veiem què hi ha, o una de les que tenen l'objectiu visible. Si per exemple agaféssim una de les que estan visibles i la poséssim a la nostra col·lecció, immediatament hauríem de mostrar una de les que estan invisibles. La icona amb la medalla ens permet reclamar algun dels mèrits que tenim en aquestes llosetes, que són compartits per tots els jugadors. En aquest cas, comptaríem quantes llosetes d'insecte compleixen l'objectiu marcat. Per exemple, en aquest cas, quantes tenim d'insecte mitjà i faríem el que ens digués la carta de la dreta, que en totes les partides serà diferent. Així anirem passant els torns cada jugador i el primer jugador de la següent ronda haurà un altre cop de canviar el marcador d'estació, escollir acció, etc. Sempre haureu de tenir en compte que us agradi l'acció que heu de fer, però també l'ordre que tingueu a la següent, ja que normalment les de més a baix són una mica millors que les de més amunt. Final de la partida. A poc anireu formant les vostres col·leccions i en el moment en el que un dels jugadors arribi a posar la seva duodècima lloseta d'insecte o de correspondència, acabareu el torn, parareu de jugar i comptareu els punts. Recordeu que a banda dels punts que heu anat sumant durant la partida, també hi ha punts que corresponen als insectes predilectes i a haver fet servir els objectius i poders dels vostres personatges. Ja esteu llestos per jugar a insecte.